El balcó, Carla Turró. Ara mateix passen 17 minuts de les 7 de la tarda, ho dèiem en portada, avui ens acompanya el vicepresident econòmic de la Generalitat, Oriol Junqueras. Què tal? Molt bona tarda. Molt bé, molt bé, molt un dia mogut. Animat. Sí, però vaja, ho són tots bastant, de moguts. I en tot cas, sempre és millor això, més millor la intensitat que no pas la paràlisi o l'avorriment, I la nostra societat necessita una mica d'estímul, perquè hi ha moltes coses a canviar, moltes coses a millorar, moltes coses a transformar, i per tant, escolta, mai és sobre aquest esforç. El que passa que avui presenta aquests pressupostos que necessiten el suport de la CUP, i jo no sé si aquesta presentació ha començat amb molt bon peu, tenint en compte que la CUP directament no hi ha anat. Aquí molts matisos, diguem. Aquests pressupostos necessiten el suport majoritari del Parlament, de qui sigui. Òbviament, la nostra prioritat és fer-ho amb la CUP, perquè considerem que és el nostre soci prioritari en aquest procés. En tot cas, necessiten una majoria, això és evident. Segona consideració, no és cert que la CUP no hagi vingut. De fet, han participat en l'acte d'entrega de la documentació a la presidència del Parlament, a la presidenta, a la Carme Forcadell, i tenien els seus representants en allà, han recollit la informació... Sí, però ja m'entenc per on vaig, és a dir, que no s'han quedat escoltant... Deixa'm que ho matisi, si no pot semblar que no han vingut en absolut. És cert que després no han participat en una reunió de grups parlamentaris, on jo també hi era, correcte, però sí que han participat en el moment de l'entrega de la documentació amb la presidenta del Parlament, etcètera, etcètera. Ho deixo només com a dada afegida i com a matís que em sembla que és rellevant, perquè si no es podria interpretar coses que no són o que no són del tot. Optimista de cara a que pugui haver-hi un acord? Convençut de que els pressupostos són molt bons, de que els pressupostos reverteixen clarament la tendència dels últims anys, que són uns pressupostos molt rigorosos i molt ambiciosos en el terreny social i en el terreny de l'impuls de l'economia, uns pressupostos que posen més de 800 milions d'euros més en polítiques socials, 317 en l'àmbit de la salut, 211 en l'àmbit de l'ensenyament, 173 en treball i afers socials, 100 milions dedicats a la promoció de l'ocupació, per tant, convençuts de que són molts bons pressupostos, i per tant, evidentment, esperançats que hi haurà una majoria parlamentària que permetrà implementar-los, perquè si no és així, voldran dir que tots aquells que voten que no en aquests pressupostos estan donant continuïtat a la pròrroga del 2015 i per tant estan renunciant a aplicar aquests més de 800 milions d'euros en polítiques socials. No podem... Segur que ho explicaran, segur que tindran... Clar, jo anava a dir precisament això, que no podem saber què li han semblat a la CUP, perquè avui no els ha volgut valorar, però en qualsevol cas sí que els hem sentit en aquestes últimes setmanes, de fet, dir moltes vegades que volen que siguin uns pressupostos de ruptura i desobedients. I jo no sé si aquests pressupostos, en la seva opinió, són desobedients. El que són és clarament socials. El 73,6% del pressupost està destinat a polítiques socials. Mai cap pressupost havia tingut un percentatge així destinat a polítiques socials, això és segur. Són uns pressupostos també molt ambiciosos en l'àmbit de l'impuls a l'economia, i per tant de seguir mantenint el creixement de la nostra economia, que és un creixement important i hem d'aconseguir que arribi a la majoria de la gent, i són uns pressupostos que en tot cas el que sí que fan és destinar molts menys diners als interessos bancaris, per exemple, i els posen a disposició de polítiques socials. Per tant, escolti, estic convençut que qualsevol valoració objectiva, qualsevol valoració mínimament objectiva, els ha de valorar molt positivament. Són 850 milions menys en interessos bancaris per fer front al deute, 850 milions menys en interessos bancaris, i en canvi més de 800 milions més en polítiques socials. Jo crec que això és una dada que per ella mateixa hauria d'ajudar a aprovar-los a pràcticament a tothom. De seguida parlarem d'aquest increment en despesa social, perquè ja li dic que la resta de partits sí que n'han parlat i no tots estaven molt convençuts en com havien fet els números. De seguida en parlem, però abans, insistint, no, deixi'm... Tothom té dret a equivocar-se, diguem-ne. Vostè, quan va donar suport als pressupostos d'Artur Mas, quan dona suport als últims pressupostos d'Artur Mas, diu que ho fa perquè són els últims pressupostos autonòmics. Sí. Quina diferència hi ha entre aquells comptes i aquests? Aquests ja no són autonòmics? La diferència jo crec que és molt notable amb aquestes dades que estava donant. 850 milions menys d'euros destinat al pagament d'interessos bancaris, més de 800 milions més destinats a polítiques socials, un increment de les partides departamentals, per tant, de les polítiques que pot fer el govern, de més de 1.000 milions, de més de 1.100 milions. Per tant, em sembla que en aquest sentit són molt diferents, afortunadament molt diferents, també gràcies a un context econòmic que és més favorable, també, i que, a més
a més, en aquest sentit, posen els fonaments d'unes polítiques socials més ambicioses, molt més ambicioses, i posen també els fonaments del que ha de ser aquest país en el futur, en tots els àmbits. Però més enllà de la pota social, diguéssim, què és el que fa que deixin de ser? Perquè, com vostès diuen, són els últims que són autonòmics. Per què aquests ja no són autonòmics, si és que no ho són, eh? Nosaltres estem convençuts que aquests pressupostos el que estan fent és posar els fonaments també de la futura república, perquè també estan posant els fonaments d'un major consens social, d'unes polítiques socials més ambicioses, més avançades, i per tant construeixen un major consens social al voltant del procés que estem vivint. També perquè estem desplegant la hisenda tributària, l'agència tributària és una agència molt important que ens ha de permetre ser molt més eficients en la recaptació d'impostos, en la lluita contra l'evasió d'impostos, ho estem fent incorporant, per exemple, el cobrament executiu, que fins ara estava en mans exclusivament del Ministeri de Hacienda, ho estem fent a través de la liquidació del pagament d'impostos, que fins ara es feia a través de les oficines de registradors de la propietat. Per tant, aquí hi ha tot un procés, també un procés de desplegament d'aquesta agència tributària en el territori, també un procés d'integració de diverses administracions tributàries, diputacions, ajuntaments, etcètera, etcètera, i aquesta major coordinació i aquesta major d'informació, doncs, ens permetrà ser molt més eficients en la lluita contra el frau fiscal, que sens dubte ha de ser una prioritat absoluta de qualsevol govern, i especialment del nostre. Jo insisteixo en la qüestió dels pactes, perquè això és, diguéssim, és un element fonamental perquè els comptes puguin tirar endavant. Artur Mas ha dit diverses vegades, i ho deia ahir mateix, el dia abans de la presentació, en que si finalment no hi havia un pacte amb la CUP per poder aprovar aquests pressupostos, s'acabava la legislatura. Jo no sé si vostè ho veu de la mateixa manera. Però nosaltres som molt respectuosos amb les opinions de tothom i no tenim mai per costum entrar en valoracions i contravaloracions de les opinions de ningú. Totes aquestes opinions mereixen el nostre respecte. Però no és una opinió qualsevol, diguéssim. És al contrari, totes són molt importants, totes són molt legítimes, totes són mereixedores del nostre respecte, totes sense excepció, i per tant, en tot cas, el que sí que és evident és que de pressupostos prorrogats hi ha hagut molts, i que si hi hagués uns pressupostos prorrogats, que serien molt pitjors que la proposta que nosaltres portem, perquè renunciarien a més de 800 milions d'euros en sanitat, en ensenyament, en afers socials, en habitatge, etcètera, etcètera. Bueno, si resulta que la majoria parlamentària vol renunciar a tot això, doncs, escolti, i prefereix continuar en la pròrroga del 2015, doncs el que farem és administrar-ho de la millor manera possible, i de pròrrogues hi ha hagut moltes, i nosaltres, escolti, el que és segur és que mai no ens amaguem de les nostres responsabilitats, que sempre les assumim amb el màxim rigor, com hem fet aquests pressupostos, i sempre amb la màxima ambició social i econòmica possible. És evident que és molt més ambiciós la proposta que fem que la pròrroga. En tot cas, això ho decidirà el Parlament, i els grups parlamentaris explicaran per què volen renunciar en aquestes millores tan substancials. En Puigdemont n'ha parlat? És a dir, de la possibilitat de que, si no hi ha suport a aquests comptes, es pugui acabar la legislatura? Parlem cada dia de tots els temes que es pugui imaginar, sí. I més també d'aquest, i em sembla que insisteixo, coincidim tots, i em sembla que hi ha una opinió molt clara de que, escolti, de pròrrogues hi ha hagut moltes, és evident que és molt millor aprovar els pressupostos, doncs sí, és molt millor aprovar aquests pressupostos, perquè són molt millors que la pròrroga del 2015. Ara també és evident que de pròrrogues hi ha hagut moltes, i en tot cas el que és segur és que nosaltres com a govern assumirem la responsabilitat d'administrar els escenaris, siguin quins siguin, perquè tenim un mandat molt clar, perquè tenim un mandat amb el qual som molt conseqüents, que és el mandat del 27 de setembre, i el complirem en totes les circumstàncies. Abans ja li avisava, no?, que alguns partits de l'oposició els han acusat de fer trampes a l'hora d'explicar aquest increment en despesa social. El Partit Popular concretament ha dit que han inclòs el transport públic, les ajudes al transport públic, dins de la despesa social, i que això l'any passat no es feia. I que si es treu aquest transport públic de la despesa social, el percentatge baixa, és inferior. Escolti, si es treu el que sigui d'on sigui, és evident que és menys, això segur. Per tant, si volen treure partides, que les treguin i que les comptin com vulguin. Ara, el suport al transport de viatgers és un element de caràcter social? Indubtablement, sí. No, ells no qüestionaven si era de caràcter social o no, sinó la manera en com s'havia comptabilitzat.
escolti, està comptabilitzat perfectament, transparent, clar, net, totes les virtuts possibles, i per tant, escolti, a part que aquesta és una partida, en tot cas, que representa un 10% del conjunt de l'ampliació social i bastant menys un 10% del conjunt de l'ampliació pressupostària a disposició dels departaments. Per tant, escolti, si algú vol utilitzar aquest argument com a excusa per no aprovar una cosa que és molt millor, que és 10 vegades millor, doncs escolti, que ho expliquin com vulguin, i la feina serà d'ells perquè algú se'ls cregui, clar. Des de Catalunya Sí que es Pot el que diuen és que amb aquesta despesa social el que han fet és comparar-ho amb el projecte de pressupostos de 2015 i no amb el que efectivament es va gastar la Generalitat. En el sentit de dir, si realment mirem la despesa que fa la Generalitat, aquests no queda massa diferent, diguéssim. Aquests arguments no aguanten mitja bufada, diguem-ne. Escolti, uns pressupostos es comparen amb uns pressupostos i una liquidació pressupostària amb una liquidació pressupostària, i per tant és evident que estem elaborant una proposta pressupostària. Amb què s'ha de comparar? Doncs amb els pressupostos anteriors i amb els anteriors i amb els anteriors, i és evident que no sempre coincideix la liquidació amb la previsió. És evident, i en els últims anys hem tingut molts exemples. Ara, també és evident que aquests pressupostos, que són molt rigorosos, aquesta proposta que nosaltres fem, que és molt rigorosa, preveu tot un seguit d'ingressos que són realitzables, que són perfectament viables, i per tant que aquesta vegada la diferència entre la previsió i la liquidació serà mínima. Insisteixo, perquè aquí no hi ha, per exemple, no hi ha inclòs cap partida de privatitzacions, ni de concessions, ni cap partida d'aquest tipus. Són partides que responen al creixement de l'activitat econòmica, són partides que responen a la reducció del pagament d'interessos a les entitats financeres. Per tant, són partides, totes elles, extremadament realistes. El Partit Popular i Ciutadans ja estan mirant els comptes, ja estan estudiant si ho porten, si demanen o no, perdó, un informe del Consell de Garanties Estatutàries. Que demanin el que vulguin. Deixi'm que li pregunti pels tempos, perquè clar, si això es demana, difícilment aquests comptes es poden aprovar el mes d'agost, diguéssim. Escolti, si s'han d'aprovar el mes d'agost perquè hi ha qui es dedica a posar traves en el seu procés d'aprovació, per part meva no quedarà. Si el mes d'agost hem d'estar votant, votarem el mes d'agost, i si hem de votar durant tot el mes d'agost i tot el mes d'agost hem d'estar treballant, li asseguro que per part meva, ni per part del Departament d'Economia, ni per part del Govern, segur que no quedarà. Per tant, escolti, si algú vol posar-hi dificultats, pals a les rodes, entretenir el procés, aconseguir que això vagi més lent i que aquests pressupostos que són bons pels ciutadans, en lloc d'aplicar-se des del mes de juliol, s'hagin d'aplicar des del mes de setembre, escolti, ells amb la seva responsabilitat i ja ho explicaran, però nosaltres el que és segur és que insistirem, perquè estem convençuts que és la millor proposta possible en aquest moment, i francament molt millor de les que hem tingut en els darrers anys. Insisteixo, també perquè el context econòmic ens permet actuar d'aquesta manera, a part de la voluntat ferma del govern de prioritzar aquestes polítiques socials i de prioritzar l'impuls del creixement econòmic, que és el que ens ha de permetre que els pressupostos no només siguin bons aquest any, que òbviament ho són i molt, sinó que a més siguin bons també en els propers anys. I l'única manera de garantir que els pressupostos continuïn sent bons de forma sostinguda en els propers anys és que l'activitat econòmica, el creixement econòmic es mantingui, que la creació de llocs de treball es mantingui, que es continuï reduint l'atur en termes d'EPA, d'enquesta de població activa, i en aquest sentit les dades són molt esperançadores. Estem en rècords històrics d'exportacions, aquest any tornarem a batre el rècord d'exportacions de la història d'aquest país, estem també amb dades molt positives en temes de turisme, amb dades molt positives en temes d'inversió estrangera, amb un saldo en la balança de béns i serveis positiva, amb una recaiguda de les importacions, amb una expansió de les exportacions. Per tant, escolti, tots aquests elements juguen a favor. I ara el que hem de fer és procurar que tot això es traslladi el més ràpidament possible i de la forma més intensa possible i de la forma més justa possible a ajudar el conjunt dels nostres ciutadans i especialment de qui més ho necessiten. Precisament per això destinem 317 milions més a l'àmbit de la salut per reduir les llistes d'espera de forma molt significativa, amb un pla que ja té el conseller Comín a la Conselleria de Salut, molt específic i molt concentrat per poder-lo implementar tot ell en aquests darrers mesos de l'any 2016, a partir del setembre, quan els pressupostos estiguin aprovats. Per tant, escolti, els departaments, en aquest cas Salut, ho tenen molt estudiat, ho tenen molt apamat. Escolti, doncs és molt millor que reduïm les llistes d'espera que no pas que no les reduïm. Per tant, insisteixo, qui vulgui votar en contra de reduir les llistes d'espera hospitalàries, doncs ja ho explicarà per què
vota en contra de reduir les llistes d'espera. Nosaltres volem reduir les llistes d'espera, per això fem aquesta proposta i estem convençuts que és una proposta, insisteixo, que val molt la pena. Tres quarts del mateix en l'àmbit de l'ensenyament, on destinem també més recursos i, per tant, més professorat en els centres de màxima complexitat. Si algú vol votar en contra de que els nostres centres educatius de màxima complexitat tinguin més recursos, doncs ja ho explicaran per què voten en contra. En tot cas, el que és evident és que nosaltres hi votarem a favor, clar. Avui s'ha parlat també d'aquests propostos que inclouen allò, algunes de les potes fonamentals, no?, pel procés independentista, hisenda pròpia, procés constituent. Jo seguint la roda de premsa, una cosa que no m'ha quedat clar és si Seguretat Social té alguna partida. L'he estat seguint i no m'ha quedat clar, sincerament. Bueno, nosaltres el que hem de fer és desplegar l'agència social, diguem-ne, i l'estem preparant. En tot cas, és evident que en aquests moments nosaltres no tenim aquesta responsabilitat, no tenim aquesta competència, malauradament, perquè si la tinguéssim l'exerciríem molt millor del que l'està exercint el govern del PP. Per tant, escolti, nosaltres el que sí que farem és preparar-nos per assumir aquesta responsabilitat en el moment que correspongui. I això ho estem fent, i ho estem fent molt bé. Una altra de les coses que no m'ha quedat clara durant la roda de premsa és aquests pressupostos arriben envoltats amb aquesta... Doncs ha sigut llarga, i hem explicat amb ja tota sé, mena de prou detalls. Amb prou feines he pogut dinar. La polèmica per l'IRPF, amb què han arribat d'aquests pressupostos. S'ha parlat molt de si es pujaven o no l'IRPF per les rendes més altes. Finalment això es deixa pel tràmit parlamentari. Vostè ha dit a la roda de premsa que en els propers dies donarien explicacions. Jo no sé si el que vostè volia dir és que sortirien, diguéssim, des del Departament d'Economia a poder fer públics els resultats d'aquests estudis que han fet. Sí, correcte, correctíssim, ho he interpretat perfectament. El Parlament de Catalunya, en el debat en contra de la pobresa, ens va mandatar al govern i específicament a la Conselleria d'Economia l'estudi d'escenaris alternatius, sí. D'acord? És un mandat que neix del Parlament, que neix amb una majoria amplíssima, de molt més de dos terços del Parlament ens va fer aquest encàrrec, i llavors el que fem des de la Conselleria, i en particular des de la Secretaria d'Hisenda de la Conselleria, i per tant amb en Lluís Salvador al capdavant, és estudiar aquests escenaris alternatius. Llavors, aquests escenaris alternatius, nosaltres el que farem és explicar-los en seu parlamentària, perquè és el Parlament qui ens els va encarregar, i en tot cas serà el Parlament qui decidirà si aquests escenaris alternatius, doncs, escolti, val la pena aplicar això... Presentar-ho als partits, diguéssim, perquè ho puguin valorar i es pugui decidir què és el que es fa. Sí, perquè el Parlament ens demana que fem aquesta feina, i nosaltres, que sempre fem el que el Parlament ens mana, evidentment, sempre que es pugui fer, perquè si algun dia ens mana alguna cosa que és físicament impossible i materialment impossible, etcètera, etcètera, doncs sentint-ho món, potser no ho podrem fer, encara que ens hi deixarem la pell per fer-ho, doncs en aquest cas el que farem és retornar al Parlament doncs, el mandat que ens va encomanar, traslladar aquesta informació, i en tot cas serà el Parlament qui adoptarà les mesures que cregui oportunes, amb les majories que cregui oportunes, escolti, sempre que això, evidentment, no impossibiliti l'aplicació d'uns pressupostos que són uns pressupostos d'ambició social, de justícia social, etcètera, etcètera. Amb aquesta qüestió hem vist que no hi havia, no sé si dir-li sintonia, divisió d'opinions entre Convergència i Esquerra Republicana. El que sí que pot descartar allò 100% és que en aquest capítol hi hagi una votació separada al Parlament? La nostra posició és molt clara, l'hem repetit moltes vegades, de fet fa uns quants anys que l'estem repetint, 4 anys almenys, en la Conferència Nacional d'Esquerra Republicana del 2013, l'última conferència nacional que ha fet el partit, la meva ponència, la ponència del president del partit, va ser específicament sobre la qüestió de reduir la pressió, de baixar els impostos a les rendes mitjanes i a les rendes baixes. Aquest era una reflexió que naixia del fet de que el govern del PP l'any 12, l'any anterior, havia fet un gran increment de l'IRPF, un gran increment de l'IVA, i per tant, escolti, nosaltres, la posició d'Esquerra Republicana en aquest sentit és molt clar, que és intentar trobar els mecanismes per intentar rebaixar la pressió fiscal a les rendes mitjanes, a les rendes baixes. Tenim els ingressos mitjans en aquest país al voltant dels 24.000 euros. El 90% de la gent d'aquest país té uns ingressos inferiors als 36.000 euros. Tot allò que puguem, si podem treure'ls una mica de pressió en aquest àmbit, això es tradueix en una mica més de consum. És un element més de la reactivació econòmica. Bona part del creixement econòmic que estem experimentant depèn del sector exterior, però una part també
de l'activació del consum de les llars, de les famílies. Si podem ajudar una mica en aquest àmbit, seria bo per les famílies, seria bo pel conjunt de l'economia, perquè estem en el, permanentment en el llindar de la deflació, estem acumulant, de fet, diversos mesos en què el creixement dels preus és negatiu. Això és dolent per l'economia, i per tant tots aquells elements que contribueixin a allunyar-nos de la deflació, és a dir, d'aquesta caiguda de preus que actua com un element de paràlisi de l'activitat econòmica, doncs jo crec que és positiu. Per tant, aquesta és la nostra posició. En tot cas, insisteixo, això ha de ser compatible amb les majories parlamentàries i sobretot ha de ser compatible amb el conjunt de les propostes que es facin, perquè no hi ha cap proposta de caràcter fiscal que sigui ni bona ni dolenta en ella mateixa, sinó que són bones o dolentes en funció del context fiscal general i també del context econòmic. Per això, precisament, per això, des de l'any 2013 estem fent aquesta proposta. Veurem exactament com es pot engranar en el conjunt de la proposta, diguem-ne. En tot cas, el que és evident, que al marge d'això, al marge d'aquest debat interessant, rellevant, important en tots els sentits, doncs tenim una proposta pressupostària molt sòlida, molt rigorosa, molt ambiciosa i que segur que val la pena tirar-la endavant. Ara mateix són les 7 de la tarda i 37 minuts. El balcó, Carla Turró. I continuem amb el vicepresident econòmic Oriol Junqueras. Avui era obligat parlar llarg dels pressupostos, però jo no el puc deixar marxar sense preguntar-li també per aquest full de ruta. Al final tenim un govern català amb un full de ruta molt concret que ha de dur Catalunya a les portes de la independència, i sobre això tenim també alguns dubtes. Artur Mas proposava ahir convertir de nou unes eleccions en referèndum, en aquest cas comptar amb vots. Jo no sé què li sembla la proposta. Nosaltres tenim el màxim respecte per totes les opinions del president Mas, dels diputats, d'aquest, d'aquí, d'allà, de tothom, i no tenim per costum entrar ara en un debat d'opinions, i no ho tenim. Hi ha una proposta molt clara, una proposta molt sòlida, que té un mandat democràtic molt clar, amb una majoria parlamentària molt clara, i ja està. Passa que no sé si tenen la sensació, perquè Artur Mas surt ahir proposant això, noves eleccions on es comptin vots. A la CUP surt a proposar un referèndum unilateral. En el seu full de ruta es parla d'un sí o no a ratificar una Constitució. La sensació de que poden estar despistant el personal. No. Hi ha un acord molt clar, un full de ruta pactat, amb un suport compromès de tothom, i nosaltres estem aquí, estem on ens vam posar d'acord tots, i on es va aprovar fruit de les eleccions del 27 de setembre i fruit de tot plegat. Per tant, escolta, nosaltres estem exactament on estàvem i on vam arribar a acords amb tothom. Ja està, no, si algú vol fer qualsevol altra proposta, totes molt respectables, totes molt legítimes, i ja està, no. Només faltaria. Nosaltres màxima simpatia cap a totes les propostes de tothom, i al mateix temps també el màxim compromís amb el full de ruta que tenim pactat, que tenim votat, que tenim aprovat amb una majoria parlamentària independentista molt sòlida. I és aquest full de ruta de 18 mesos, diu que a final de legislatura en principi s'haurien d'aprovar aquestes tres lleis fonamentals, doncs això, perquè Catalunya pugui esdevenir un nou futur, un nou estat, diguéssim, independent, hisenda pròpia, seguretat social, procés constituent. Hi ha una llei que és la de la transitorietat jurídica, que no sé si és el moment del trencament. És a dir, aquest seria un moment de trencament amb Espanya? Vostè ho ha descrit molt bé, per tant no puc introduir cap matís a la descripció que ha fet, i en tot cas la llei de transitorietat jurídica el que diu és una cosa molt senzilla, i és que s'aplicarà la legislació actualment vigent fins que sigui progressivament substituïda per la nova legislació que faran les institucions que els hi correspon, que és en aquest cas el Parlament de Catalunya. Ja està, senzillament un mecanisme, és molt simple, escolti, mentre no hi hagi noves lleis aprovades en cada àmbit, es mantindrà la vigència de les lleis actualment existents. Ja està. És un element de garantia judicial, de garantia jurídica, de continuïtat jurídica, que ens sembla que és imprescindible per tothom, i així s'ha fet habitualment a tot arreu. El que passa que jo diria que és un dels moments en què genera molt dubte, no? Aquest moment del trencament, en el sentit de que, per exemple, quan vostè explicava com funciona... Acabem de dir que és de continuïtat. Sí, però per exemple, jo em plantejo, si arribats a aquest punt, no? Es fa la llei de transitorietat jurídica, sí. I posem per cas, dic per posar un exemple, llei Mordassa. La llei Mordassa no s'aplica, entenc, es podria no aplicar a Catalunya en un moment donat. De fet, això ja ho tenim votat en el Parlament de Catalunya. Clar. I llavors, jo el que em plantejo és... Això no és... El que passa que ho tenim votat no en els termes que vostè diu, sinó en uns termes diferents, que és amb el compromís d'interpretar-la de la forma més propera possible en els principis de la Declaració dels Drets Humans.
Ara, si algú ens vol convèncer que les lleis s'han d'interpretar allunyant-se de la Declaració dels Drets Humans, escolti, que vinguin aquí i que ho expliquin als ciutadans de Catalunya. Jo no li pregunto això. Jo li pregunto a Oriol Junqueras si considera que això és trencar amb l'ordenament jurídic espanyol en el moment en què... No. Això és mantenir-se propers, lleials i vinculats a la Declaració Universal dels Drets Humans. I si algú està en contra d'aquesta declaració, que vingui i ho expliqui. Nosaltres estem a favor de la Declaració Universal dels Drets Humans i, per tant, el que diem és que les lleis, també en aquest cas aquesta que vostè diu, i així està posat per escrit explícitament, s'han d'interpretar de la forma més propera possible en aquesta declaració. Jo tinc moltes més preguntes per fer, però deixeu-me que vagi convidant en aquesta conversa dues persones que ens acompanyen en aquest estudi. Germà Capdevila, periodista de Nació Digital. Què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Joan Botella, politòleg. Què tal? Analista habitual de la casa. Com anem? Molt bé, bona tarda. Us deixo la paraula perquè sé que també veniu amb algunes preguntes i algunes reflexions, germà. Sí, de totes maneres jo el veig al conseller d'Economia amb una intensitat per sobre del que és habitual. Això vol dir que tenia moltes ganes de presentar aquests pressupostos. La intensitat, bueno, no ho sé, potser sí. Segur que tenim moltes ganes de presentar els pressupostos. Em referia a la intensitat. Jo crec que en general és alta perquè val la pena i perquè el país s'ho mereix i la gent s'ho mereix. De totes maneres, si crec que la Carla ha fet alguna pregunta en aquest sentit, no sé si és interessadament o no, però hi ha una línia d'investigació, diguem-ne, que diu que si no s'aproven aquests pressupostos, el govern es trenca i caldrà convocar noves eleccions. Nosaltres farem tot el possible per aprovar aquests pressupostos. Són uns pressupostos excel·lents, són uns pressupostos molt millor que la pròrroga, són uns pressupostos millors que els pressupostos anteriors perquè tenen la possibilitat també d'aprofitar en un context econòmic millor, etcètera, etcètera, doncs destinar-ho a polítiques socials. Per tant, nosaltres, i a l'impuls del creixement econòmic, per tant, el que farem és dedicar els nostres esforços a que s'aprovin. I ja està. Llavors, ara, començar a entrar amb especulacions del que passarà si no... Escolti, no ho fem mai, no ho tenim per costum, no canviarem aquesta bona tradició que ens caracteritza i, per tant, concentrarem els nostres esforços en la gestió del temps present, diguem-ne. I insisteixo, estem convençuts que aquesta majoria pot existir, que aquests pressupostos es poden aprovar, que és bo que s'aprovin, i insisteixo també en el fet de que, escolti, en tot cas, el que farà el govern és assumir les responsabilitats en funció del context que hi hagi i que de pròrrogues hi ha hagut moltes i que, en tot cas, tenim un mandat, que és el mandat del 27 de setembre, d'una majoria absoluta en el Parlament de Catalunya, majoria absoluta independentista en el Parlament de Catalunya, i que el que farem és ser conseqüents amb aquest mandat. I la segona pregunta, ja està, és en cas de pròrroga, aquests 872 milions, què vol dir? Que es guarda en un calaix? Que és deute que no s'adquireix? Que... Mm-hmm. Bueno, en aquest cas, si no es pot alterar les partides que hi havien fins l'any passat, vol dir que aquests diners no es podran destinar, perquè la pròrroga així ho impedeix, i vol dir que hi hauran uns recursos de caràcter fiscal, de més, que veurem exactament què com es poden administrar. És veritat que pot haver-hi algunes ampliacions de crèdit, estan molt limitades legalment, per tant no hi ha gaire marge de maniobra. Vol dir que una part, doncs, escolti, quedaran en allà o que s'hauran de destinar, jo què sé, a reduir deute o a reduir o que quedaran allà esperant que l'aprovació dels següents pressupostos, recordeu que ara aprovarem pressupostos al juliol i que el departament portarà nous pressupostos, en aquest cas pel 2017, doncs aquesta tardor, a l'octubre, al setembre, a l'octubre, amb la possibilitat d'aprovar-los al novembre, desembre, perquè entrin en vigor el 2017. Per tant, el Departament d'Economia i el conseller d'Economia i el vicepresident del govern i el govern en el seu conjunt no s'aturen. Nosaltres estem treballant en aquests pressupostos pel 2016 per poder-los aprovar el més ràpidament possible, i també estem treballant en els pressupostos del 2017 que portarem en el Parlament, a consideració del Parlament, aquesta tardor. El vigor, l'energia amb què el vicepresident presenta el projecte de pressupostos, diguem-ne, és palmari. M'interessen dues coses sobre les quals vostè no parla gaire, i una d'elles és l'entorn polític més enllà de Catalunya. Anem a una campanya electoral, però de fet ja hi som, pràcticament, diguem-ne. Uh-huh. En segon lloc, hi ha acords o desacords entre vostè i el ministre Montoro, suposo, que d'alguna manera condiciona els continguts de l'hora pressupostària, no? Bueno, no... Hi havia la idea de que es pogués passar deute a curt termini, sí, i passar a llarg termini, i sí, Això al final no ha anat bé, em penso. Bueno, com ho finançarem? Sí, alguns matisos al voltant d'això. Primer,
Amb el ministre Montoro continua oberta una qüestió, que és aquesta conversió de crèdits de curt termini en crèdits a llarg termini. Aquesta és una qüestió que no altera el pressupost, no té implicació pressupostària. Perquè senzillament és que crèdits que es renoven cada 3 mesos es renovin un cop a l'any, però pagaria menys interessos, no? Bueno, no és tant per això, diguem-ne, com per una qüestió de ser més eficients, de ser més lleugers en l'administració, etc. És una proposta que ja s'ha aplicat en d'altres ocasions i en la qual hi estan d'acord pràcticament tothom. De fet, hi ha un informe favorable del Tesoro i del Ministeri d'Economia en aquest sentit. Hi ha un posicionament també en aquest sentit per part de les entitats financeres, que per elles també els resulta més fàcil de gestionar si aquestes renovacions són a llarg termini que si són a curt termini. Hi ha unes indicacions clares, explícites, per part de les agències de rating en aquest sentit, dient que consideren que aquest és un element molt important a l'hora de veure la implicació del govern espanyol amb el conjunt de les administracions públiques i de la responsabilitat del govern espanyol, etc. De fet, el ministre mai ha dit que hi estigui en contra, el que tampoc mai ho, sí, que estigui a favor. Mai ho acaba concretant. Sí, el de Guindos sí que està més a favor. Sí, no? Sí, hi ha un informe, no? Sí, un informe explícit per escrit en aquest sentit. En canvi, el ministre Montoro, que mai ha dit que hi estigui en contra, tampoc mai o en els darrers mesos no ha acabat de concretar. És un tema important, no té conseqüència pressupostària, és bàsicament una qüestió de gestió. Bueno, veurem exactament com ho volen fer. Ja està. No. Ara, sí que és veritat que la referència que vostè feia al principi de que el context és important, òbviament ho és, i molt, no? I aquí jo em sembla que hi ha alguns elements que són molt transcendents. Primer, la Comissió Europea avisa des de fa un any, des del maig del 2015, en el govern espanyol, de que va molt desviat en els objectius de dèficit. El govern espanyol va contestar fa un any que no era veritat. La Comissió Europea torna a fer l'advertiment al setembre del 2015. En aquesta ocasió hi ha almenys dos ministres del govern espanyol que responen al comissari Moscovici dient-li que no només no és veritat el que diu la Comissió, sinó que, a més, la Comissió està fent campanya a favor de l'oposició. Finalment arriba a final d'any i es confirma el que deia la Comissió Europea i es confirma que hi ha hagut una desviació molt important, etc. La Comissió Europea creu, i així ho explicitat, que el govern espanyol no només s'ha desviat, sinó que s'ha desviat sabent que es desviava, i no només no fent res per evitar la desviació, sinó prenent mesures que encara feien més gran aquesta desviació. Llavors, això és el que obre la porta que hi hagi una possible multa per part de la Comissió Europea, que ha quedat, de moment, en possible aplicació a partir del mes de juliol. És una multa de 2.000 milions d'euros i l'exigència d'una retallada del pressupost del 2016. Recordeu que les retallades pressupostàries en els exercicis vigents, a mesura que transcorre l'exercici, fa que siguin més dures d'assumir, perquè no és el mateix assumir una retallada en 12 mesos que assumir-la en 5 mesos, per posar un exemple, no? La intensitat de la mesura es dobla o es més que dobla en el cas de que siguin 5 mesos, o es triplica en el cas de que siguin 4 mesos, etc. I a més, amb tot el convenciment de que això tindrà continuïtat de cara als pressupostos per al 2017. Hi ha qui quantifica aquest paquet al voltant dels gairebé, o al voltant dels 20.000 milions d'euros. Deixa'm que li faci una última. Per tant, el context és brutal, brutal, i seria bo que tothom en fos conscient, perquè és evident que si el govern espanyol ha de retallar 20.000 milions d'euros, l'impacte serà catastròfic. Una última pregunta molt ràpida perquè ens quedem sense temps. La CUP ha demanat, ja per acabar i és molt ràpida, la CUP ha demanat la dimissió del director dels Mossos, d'Albert Batlle, després de l'operació policial ahir al barri de Gràcia, en el desallotjament d'aquesta antiga seu de Catalunya Caixa. No sé com ho veu i si es plantegen aquesta dimissió. Escolti, el vicepresident del govern està convençut que el conseller d'Interior és la persona més adequada per respondre aquest tipus de qüestions, i així serà. En tot cas, insisteixo, com sempre, nosaltres tenim el màxim respecte per les opinions de tothom, i al mateix temps, escolti, el govern té una distribució de funcions, segur que el conseller d'Interior
donarà totes les explicacions que calgui. També és evident que, escolti, el que és intolerable i inacceptable és que hi hagin actes de violència en el carrer, que es cremin vehicles, que es cremin motos, que es cremin contenidors, que es posi en perill, que es trenquin, es posi en perill la seguretat de les persones, que es trenquin vidres, etcètera, etcètera, i per tant només faltaria que els Mossos d'Esquadra, en aquest cas, que la policia no actuï en defensa de la gent, dels ciutadans i dels béns i de tot pagat, eh? Vull dir, no es pot menys tenir mai els actes de violència, al contrari, eh? Jo crec que aquí ha d'haver-hi un compromís molt ferm del conjunt de la nostra societat, sense excepció, en contra de qualsevol d'aquestes formes de violència, siguin les que siguin. Oriol Junqueras, com deia, vicepresident econòmic de la Generalitat, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al balcó i fins la propera. Ha estat un plaer i, escolti, tindrem ocasió de parlar de pressupostos i de context en la línia que apuntava un dels vostres contertulians. Segur. Publicitat i nosaltres tornem aquí de seguida.